Això us ho dic recordant el meu pare. El meu pare era un serpent. Es passava enterrat 6 mesos cada any sota terra, al fondo, i no es movia, quiet allà. I l'any següent, a la vida tornava a sortir. Fins que va arribar un dia, ja que se sentia enamorat de la meva mare. I la meva mare era una flor. Era una flor oberta al sol, uns colors meravellosos, digna d'aquest món. I aquí em teniu. A vegades veureu que sembla que hom estigui habitat pel diable i a vegades sembla que sigui la persona més maca del món. Així som tots. Una mica d'aquí, una mica d'allà. Aleshores entendrem que sense l'ombra la llum no tindria raó de ser. Si no hi ha nit, què val el dia? Això està arribant a uns nivells filosòfics, semblant a un vaso és un vaso i una copa i un plato és un plato. Jo crec que encara els té a tots rumiant en aquell poble de Galícia. Perquè dius, a veure, cuidado, perquè igual aquest és un monjo budista que ha arribat al súmum. I un poca vergonya és un poca vergonya. Boníssim. Ja. Clar, viva el mal, no? Això és el que... És com un... Jo el mal el veig com un refugi de la ignorància. I dintre d'aquest refugi descobreix una llum negra a partir de la qual la ínfima partícula d'ell mateix deu brillar alguna cosa dintre d'aquesta llum negra per la qual a ell li agrada passejar-se. Això és la ignorància. Bueno, estimats amics, després d'aquestes breus paraules d'introducció, em despedeixo de vosaltres i us desitjo un bon espectacle de cabaret tel·lúric.